A la visita en valors que hem fet avui a Mas Pineda hem fet un bany de bosc commemorant el Dia Mundial de la Salut. Hem buscat reconnectar amb la natura, amb la flora de l'alzinar que tenim aquí al costat, treballant sobretot el silenci per aconseguir el benestar i la reconnexió amb un mateix i amb la natura. Ha sigut una experiència, la veritat, que molt agradable. Ha sigut una energia que ens ha transmès el bosc impressionant. Ha sigut un constant de pau, de connectar amb el bosc, amb les flors, amb les herbes, amb els arbres, amb les fulles, amb tot en conjunt. I realment ha sigut algo molt beneficiós i ho recomano a tothom que tingui aquesta experiència. Doncs ha sigut una experiència molt bonica, molt maca, molt recomanable. Es viu una estona amb silenci. A mi m'ha recordat la meva infància, m'ha transportat a la meva infància, quan corria pels boscos amb el meu pare i em feia agafar els arbres. I ho he gaudit molt, ha sigut una experiència realment recomanable. Ha sigut una experiència genial poder tornar al bosc des dels orígens, des d'una visió més introspectiva. Jo faig visites amb valors. Jo faig visites amb valors. Jo faig visites amb valor. Jo faig visites amb valors.